I ara anem a descobrir una novel·la d'aquelles d'intrigues. On és el Marcel Fiter? Ah, el tenia al davant i no el veia. Ara descobrirem quina és la veritable història del llibreter assassí de Barcelona. Amb un títol llarg, Anem a descobrir-lo? Som-hi. De fet, ara m'ho confirmarà, però si no tinc mal entès, aquesta és la història d'un assassí que està basat en fets reals. O alguna cosa hi ha. Ara ens ho explica. Molt bon dia i benvingut. Hola, bon dia. Bé, fets reals ben bé no. Parteix Alguna cosa hi ha. d'una llegenda real, que va ser molt famosa, a la Barcelona del segle XIX i a l'Europa culta del segle XIX, que era la llegenda del llibreter assassí de Barcelona. Una llegenda que parteix d'un escrit que es dona com a històric, per tant, en certa manera és bastant bona la pregunta, perquè es va donar per real, que va fer segurament el Charles Nodier a la Gazette d'Estribunó a París, i es va donar per fet. De fet, aquesta llegenda ja partia d'una altra història, que era els contes d'Hoffmann, el conte d'Hoffmann, la senyoreta Scuderi, i que ens parla de l'amor que agafem per les coses que fem quan hi hem posat molt d'interès, quan hi hem posat tot el cor. Un amor que és una mena d'amor tipus Pigmalió, però que ens pot portar fins i tot a matar per allò que fem. No és real, però parteix de tota una història real. Déu-n'hi-do. I després té una projecció cultural molt forta, perquè la van reproduir Jules Janin o també Gustave Flaubert, és a dir, diversos autors. A Catalunya se'n va fer una edició a Miquel i Planes, però no s'hi ha donat ni a la llegenda ni al generador de la llegenda la importància que tenen, perquè Ernst Hoffmann és el creador del conte fantàstic, és un personatge extraordinari, un personatge que era jurista, era jutge, va deixar la carrera de jutge perquè volia trobar la puresa de l'art, va ser pintor, després va ser músic, va ser escultor, va ser músic. Ara, precisament aquest any, si la pandèmia ho permet, al Liceu es farà l'òpera dels contes d'Hoffmann. I buscant, diguem, la sinestèsia de totes les arts, va arribar a la literatura i va crear els contes fantàstics. I un d'ells és aquest, el de la senyoreta Scuderi, que és la mare d'aquesta llegenda. I a mi em semblava que amb aquest currículum, que nosaltres ho tinguéssim oblidat i que no n'haguéssim parlat, doncs bé, vaig tenir aquest repte de fer la veritable història del llibreter assassí de Barcelona. Quina és aquesta veritable història? Vaja, que es pugui explicar. Sí, és una veritat literària, que és sempre una veritat més profunda que la història pura. És a dir, quan volem entrar en la història, hem de llegir la literatura d'aquella època. És una veritat literària, per tant és ficció, i llavors, a veure, de què parla la novel·la? Doncs la novel·la parla d'un noi que neix a la Barcelona del segle XIX, que està destinat a treballar en un gremi, però que té un impediment que no li permet fer-ho. Llavors això ens dona una imatge del món dels gremis amb molts de detalls que per nosaltres ara són impensables. És a dir, la relació entre la manera de vestir i la manera de viure, les lleis que marcaven les pragmàtiques del govern per com la gent havia d'anar vestida amb les sabates que havien de portar, etc. És a dir, és una novel·la de detalls, hi ha una infinitat de detalls. El títol és llarg, la novel·la no és llarga, però està farcida de detalls que sí, són veritables, són històrics, o com a mínim estan documentats, que tampoc. Sempre la documentació no és absolutament fiable, però vaja, en un 99% sí. Després aquest noi, com que no pot pertànyer a aquest gremi, entrarà al convent dels franciscans, que és un convent importantíssim de la Barcelona del XIX, i allà aprendrà moltíssimes coses, des de la història d'aquest convent. El convent dels franciscans era el convent que va instituir Jaume I i que
qualsevol rei d'Espanya, per ser rei d'Espanya, havia de ser comte de Barcelona i havia de jurar les constitucions catalanes. I aquestes constitucions es juraven al convent de Sant Francesc. Fins i tot Felip IV, que nosaltres en diem cinquè per alienació, però era Felip IV, o sigui, el Felip de la guerra, de successió, les va jurar, després va fer la guerra i a partir de llavors ja no es van tornar a jurar. Ja ho van menystenir. Bé, descobreix aquesta història, però descobreix també, jo crec, el nucli de la novel·la, que són els llibres. És a dir, els llibres prohibits i els llibres no prohibits, perquè no hi entrarà allà de bibliotecari, etc. Descobrirà això i alhora potser descobrirà la vida. Descobrirà la vida perquè hi ha una revolta, el convent es crema, etc. I a partir d'aquí ell entra en contacte amb el nucli del títol, de la llegenda del llibreter assassí, que és un altre monjo de poblet que està exclaustrat i que llavors és un senyor que ven llibres de segona mà i que alguns no els vol vendre, però hi arriba un moment que hi ha un client que li compra la voluntat. I llavors ell no té altre remei que matar-lo. Ostres, perquè li ha comprat un llibre. Busca la manera de recuperar el llibre i desfer-se. Això és la llegenda, que lliga molt amb la senyoreta Escuderi. La senyoreta Escuderi era un argenter, el senyor Cardillac, que era un argenter molt bo de París, que feia unes joies, i amb aquestes joies hi havia algunes que no les volia vendre, i quan algú s'entossudia que li volia comprar aquella joia, també matava aquella joia. Per tant, hi ha un punt d'intriga. Llavors, en la meva novel·la el que faig és qüestionar una mica la llegenda, la matiso. En definitiva, dono una pista, és a dir, el que dic és que Barcelona és el lloc ideal perquè hi hagués la llegenda del llibreter assassí, perquè hi havia uns gremis molt exigents, molt rigorosos, amb un gran amor per les coses que es feien, en un moment crucial, que és el moment en què es desfan els gremis, és a dir, l'any 1800, a partir del 1820, i posar Barcelona en el centre i demostrar que, de la mateixa manera que ho va fer un llibreter, ho podia haver fet un miraller o un aguller o un sastre o un sabater. És a dir, aquesta és una mica la síntesi sense donar el desenllaç de la novel·la, però la síntesi de l'obra. El que passa és que el món dels llibres sí que possiblement hagués pogut desenvolupar-se l'acció, la trama en qualsevol altre gremi, però els llibres tenen un afegit de misteri. Jo l'estava escoltant ara i tot i que no té res a veure, m'hi ha fet pensar, per exemple, en el nom de la Rosa, de l'Umberto Eco, que no és el mateix, perquè no té res a veure, però no sé per què m'hi ha fet pensar, també justament per això, per aquesta mística dels llibres, per aquests misteris, per això que està prohibit, per aquesta part del saber que està amagada en les seves pàgines. Justament la citació amb què s'obre el llibre és una frase d'Umberto Eco i hi ha un cert homenatge a la seva obra perquè, tot i que això no s'ha dit, jo tinc la convicció, més que la sospita, la convicció que Umberto Eco sí que coneixia la llegenda del llibreter assassí. El Jorge de Burgos és una persona que mata no per un llibre que li agafen, sinó per un llibre que llegeixen, el llibre de l'Aristòtil. I llavors l'Umberto Eco fa això i acaba d'una manera molt semblant, és a dir, quan el Jorge de Burgos acaba que es menja el llibre, és el mateix que ens fa el monjo de la llegenda, el monjo de la llegenda. A mi m'hauria estranyat molt que no l'hagués conegut. El que passa que ell li posa Jorge de Burgos per aquella imatge d'Espanya, de dir, doncs, era Barcelona, Espanya, etc. No ho sé, ara sí que ja estic especulant, però m'ho vaig pensar. És a dir, estic gairebé convençut d'això. I també penso que aquesta llegenda era bo que se'n parlés, perquè ara em sembla impossible, però va ser una mica el relat que va intentar explicar tot el tema de les bullangues i de les revoltes, que bullanga és una paraula molt incorrecta, al meu parer, és a dir, de tota la revolució que hi va haver a Barcelona, el procés revolucionari en què el capità general va llançar pel balcó, o sigui que imaginem-nos, doncs el relat, el ressò europeu que va dominar
va ser aquest d'un frare de Poblet que matava per llibres, cosa que és un reduccionisme exagerat. Estem parlant una mica del contingut de la novel·la. A mi també m'agradaria fer esment a tot el que fa més referència a la part més tècnica, perquè és una novel·la en la qual el lèxic està extremadament cuidat. No és una novel·la, anava a dir fàcil, però tampoc seria la paraula. Les paraules volen dir exactament el que vol que diguin, i això implica al darrere una feina important de triar molt bé els adjectius i cadascun dels noms. Sí, això suposo que per una banda és pel respecte que jo sento per la llengua, però també penso que si fas un llibre en què es parla de llibres, es parla de llibres clàssics, es parla de cultura i es parla de biblioteca, t'hi has de mirar molt. I per altra banda no tot és mèrit meu, perquè com que la novel·la és documentada, moltes vegades algunes d'aquestes paraules jo les he apreses als documents que he llegit, és a dir, he dit, bé, són paraules vives, però m'han sorprès a mi mateix. No és una novel·la de misteri, però al mateix temps sí que hi ha un misteri, per tant hi ha tot un seguit de pistes que també estan com molt ben posades. Sí. Jo crec que hi ha un punt d'intriga, no diria que sigui una novel·la d'intriga. Jo em vaig proposar, no sé si ho he aconseguit, fer un homenatge a Hoffman. Ell buscava la sinestèsia de les arts i jo buscava dins de la literatura la sinestèsia del període històric, del món dels gremis i dels llibres i la llegenda, no? Buscar que això de vegades costa molt, i que és possible que hi hagi gent que això no li agradi, és a dir, que ha estat un intent per part meva. Jo estic segura que hi haurà molta gent que sí que li agradarà, segur. Tant de bo. L'altra part no es pot opinar perquè sempre hi ha gustos per tot, però que hi haurà molta gent que sí que li agradaran, estic absolutament convençuda de descobrir aquesta llegenda reinterpretada i conèixer realment aquesta veritable història del llibreter assassí. Sí, només dic això que és possible perquè és una novel·la d'intriga, busco una novel·la d'intriga. No és una novel·la d'intriga, hi ha moltes novel·les d'intriga, hi ha un punt d'intriga, però hi ha història, és a dir, que no n'hem parlat perquè és l'època del Comte d'Espanya i no podia fer una novel·la d'aquell període sense parlar-ne, hi ha el món dels gremis, és a dir, hi ha un seguit d'elements, però que estan lligats per aquest procés i per la biografia del personatge. Qui vulgui conèixer la veritable història del llibreter assassí de Barcelona el troba en aquest volum que publica Edicions de 1984 amb Marcel Fiter, que avui ha tingut la gentilesa d'acompanyar-nos. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies a tothom.